Es posa en marxa a la Catalunya Central la campanya d'immunització a nadons contra el virus respiratori sinicial. Els bombers apaguen un incendi que ha cremat un cotxe a l'interior d'un taller de Manresa situat al carrer de Francesc Moragues. I en esports, el Baxi Manresa no va poder superar el Barça en la final de la Lliga Catalana de Bàsquet. Aquests són els titulars més destacats d'avui dilluns 16 de setembre. Comencem l'informatiu central. Bon vespre. Avui dilluns 16 de setembre el Departament de Salut ha donat el tret de sortida a la campanya d'immunització a nadons de fins als 6 mesos contra el virus respiratori sinicial. Des d'ara i fins al mes de març, la Regió Sanitària Catalunya Central preveu immunitzar gairebé 2.900 nens i nenes per protegir-los d'un virus altament contagiós. La campanya es fa per segon any consecutiu i després que en l'edició passada s'aconseguís gairebé el 90% de la cobertura en els nadons nascuts entre l'abril i setembre del 2023. És el plor de l'Alguer, un nadó amb poc més d'un mes de vida després que aquest matí se li hagi administrat una dosi d'un medicament que li generarà immunitat contra el virus respiratori sinicial, un virus que és molt freqüent entre la població però que pot afectar de manera greu aquells nens menors d'un any. Vull dir, causant bronquiolitis i afectacions de pneumonia que poden acabar amb un ingrés a la UCI. Llavors, també produeix quadres banals, totalment com un refredat normal i corrent, i en aquests casos doncs, no es fa res i moltes vegades ni sabem què és exactament aquest virus, però sí que hi és i la majoria de nens amb menors de 2 anys estan tots immunitzats perquè l'han passat en algun moment de la seva vida. La campanya d'immunització es fa només als nadons nascuts entre l'abril i el setembre del 2023, un moment de l'any on el virus no es reprodueix. L'any passat va ser la primera vegada que es va dur a terme la immunització amb una cobertura del 90% i enguany es calcula que es distribuiran prop de 2.900 dosis a la Catalunya Central. Aprofitant les visites d'atenció primària, que són els nadons que els veiem bastant sovint perquè venen a les visites sistemàtiques del nen sa, dels 4 mesos, dels 6 mesos, estem fent captació activa. Captació oportunista, quan venen per qualsevol motiu, i també recaptació a SMS que rebran i, a més, trucades telefòniques perquè no se'ls pugui escapar. A partir de 1 d'octubre i fins al 23 de març del 2025, la immunització es farà als hospitals abans de l'alta. En tots els casos, se'ls administra una única dosi amb una punxada per via intramuscular. D'aquesta manera es preveu evitar una de les principals causes d'hospitalització en infants més petits de 5 anys. De fet, l'any passat es va aconseguir reduir més d'un 80% el número d'hospitalitzacions per bronquiolitis en nadons de fins als 6 mesos a la Catalunya Central. Pel que fa a les hospitalitzacions, només hi va haver 26 ingressos durant l'hivern passat. En successos, els bombers de la Generalitat han apagat un incendi aquest dilluns pels vols de 8:45 del matí que ha cremat un cotxe a l'interior d'un taller situat a Manresa, concretament al carrer Francesc Moragues, número 11. El foc ha provocat una gran columna de fum negre que era visible des de diferents punts de la ciutat. Tot sembla indicar que el foc hauria començat en un dels cotxes que estaven a l'interior d'aquest taller mecànic de la capital del Bages. A conseqüència del foc, s'han evacuat 21 persones dels 2 pisos superiors de l'edifici. De la seva banda, el Servei d'Emergències Mèdiques ha atès un afectat per l'incendi que ha estat donat d'alta in situ. Els bombers han activat un total de 8 dotacions i els efectius de la policia han hagut de tallar la circulació a la zona per afavorir les tasques d'extinció de l'incendi. I avui ha començat la Setmana Europea de la Mobilitat Sostenible, una commemoració que promou l'ús del transport públic per la millora de la qualitat de l'aire i també per reduir la contaminació. Des de l'Associació d'Afectats per Rodalies asseguren que la ciutadania ja aposta pel transport públic, però que els retards i les avaries constants fan perdre la confiança dels usuaris.
Incidències diàries que provoquen retards i cancel·lacions, horaris desincronitzats entre busos i trens, infraestructures poc accessibles o amb avaries constants. Aquest és el panorama habitual que denuncia l'Associació d'Afectats per Rodalies i que posa greus traves a la predisposició de moltes persones de moure's en transport públic. La gent transmet angoixa, molta angoixa. Només arriba a l'estació i ja mira l'hora del tren a veure si el tren ha arribat tard o no, que et sents molt atacada i tens pànic de perdre la feina per la mobilitat. A més, denuncien la incertesa que senten els usuaris davant de les alteracions en les línies R4 i R8 per les obres del corredor mediterrani. Sabem que hi haurà canvis d'horaris, empitjorament de les línies perquè el passa mercaderies pel mig que tindran prioritat versus els usuaris. No es veu el futur. Hi ha molta gent que està agafant pànic a agafar el tren. La vulnerabilitat que senten els usuaris es dispara a les persones invidents que necessiten d'una megafonia actualitzada o amb problemes de mobilitat que requereixen ascensors, rampes i vagons accessibles. En cultura, Manresa va fer història aquest dissabte i diumenge amb la representació de la Santa Espina al Teatre Conservatori de Manresa. Dalt de l'escenari hi van passar més de 100 persones que van cantar, ballar i representar un dels muntatges més inèdits, volíem dir, i poc representats, d'Àngel Guimerà. La rondalla formava part del programari ideat per la Comissió Guimerà del Bages i es va representar aquest muntatge que va ser prohibit just fa un segle, el 1924, durant la dictadura de Primo de Rivera, principalment perquè en el decurs de l'obra s'interpreta la sardana, que és el que més ha perdurat de l'obra i que porta el títol de la Santa Espina, amb lletra d'Àngel Guimerà i música d'Enric Morera. Dues funcions que van alçar el taló amb les entrades exaurides i que sota la direcció de Sílvia Sanfeliu ens van transportar des d'una casa pairal als peus de Montserrat, fins a un bosc ple de bruixes i bruixots, a una illa on hi viu el príncep Arnol i a la terra de les Abrancandàries, on un pastor molt eixerit, en Garidó, és el personatge que fa girar els engranatges del muntatge. Jo, quan vaig venir aquí i m'han explicat el projecte, tenia ganes de trepitjar escenari, i quan vaig tenir la sorpresa de tenir el Garidó al costat del meu nom va ser un... Oh! Va ser molt xulo. Un gozo. El Garidó és un regal, el viatge que fa és un viatge superagraït, la companyia també ho fa molt amè i hi ha molt, molt joc, i és que em tiren pel terra, em trepitgen, m'empenyen, em despullen i em tornen a vestir, però és que gaudeixes cada segon perquè és que és una joia. No era fàcil portar a l'escenari aquest espectacle, ja que feia més de 100 anys que no es representava, i amb la complexitat de tants actors i actrius amateurs que mai havien actuat junts, així com dansaires, balladors de sardanes, corals que es van unir per portar-ho a terme. Un esforç que va donar els seus fruits, amb les grans interpretacions i amb el públic que dempeus va cantar la sardana mentre els intèrprets la ballaven en escena. I això sí, en el Guimerà més diferent hi va haver final feliç. El pianista i compositor manresà Manel Camp, acompanyat a la bateria i percussió per Lluís Ribalta i amb Jordi Molina a la tenora, van protagonitzar una actuació única al celler El Molí aquest dissabte al vespre. La vetllada va incloure la posada de llarg de l'edició limitada d'un vi batejat amb el mateix nom que la proposta musical, Tres Quartans. Bona tarda. 150 persones van gaudir d'aquesta proposta emmarcada en l'any en què Manresa és capital de la sardana. L'actuació i el sopar es va fer al celler El Molí de Collbaix. Els tres músics van batejar la seva proposta amb el nom de Tres Quartans, que, tal com va explicar Camp, als presents, és el que rebien els precursors de la cobla moderna, amb tres músics que tocaven el sac de gemecs, el flabiol, la tenora i el tamborí. Tres Quartans també va ser el nom del vi que van presentar els anfitrions de la vetllada al celler El Molí després del recital, una edició limitada de 200 ampolles que es van servir al sopar a base de productes de proximitat i que qui va voler va poder adquirir. A l'arribada, els assistents van rebre una copa del vi blanc Segal o del vi negre Oest del celler manresà i es van repartir per les taules situades sota una pèrgola amb els músics a un costat i les muntanyes de Montserrat al fons. Un marc incomparable per veure com queia el capvespre i la nit en plena natura. Manel Camp va obrir la vetllada amb un repertori integrat per peces composades per ell al llarg dels anys, celebrant l'oportunitat de poder viure un maridatge tan especial. El concert, on els tres instruments van casar a la perfecció, va servir per rescatar, amb bona nota, composicions lligades totes elles a la cultura popular.
En esports, el Baxi Manresa no va poder superar el Barça en la final de la Lliga Catalana de Bàsquet i va caure derrotat per 98 a 81. Els manresans van aconseguir arribar a la final després de derrotar a la Penya i el Lleida. Després d'aquesta derrota, els manresans esperen l'inici de la Lliga ACB, que serà el proper dissabte, dia 28, a 3:15 del vespre. El Baxi Manresa no va poder superar el Futbol Club Barcelona en la final de la Lliga Catalana de Bàsquet que s'ha celebrat en aquest pavelló a Tarragona en plenes festes de Santa Tecla. La veritat és que el Baxi Manresa va acabar perdent per 98 a 81 davant d'un Barça que a la primera part li va costar perquè el Baxi Manresa va seguir mantenint el seu ritme i a la segona part van saber com desactivar aquesta velocitat del Baxi Manresa. Malgrat tot, els jugadors del Baxi no baixaven el pistó, malgrat veure que el partit era impossible guanyar-lo. Diego Campo, en roda de premsa posterior al partit. Debemos usar el partido para mejorar muchas cosas, para empezar a reforzar que hemos luchado hasta el final, porque lo fácil creo que es dejarse llevar, pero no lo hemos hecho, hemos intentado trabajar hasta el final. Evidentemente es difícil porque mentalmente te vas arrastrando y hay cosas que podemos aún luchar más. Creo que es una buena experiencia para nosotros jugar estos tres partidos. Tenemos muchos jugadores que no la tienen y tenemos otros jugadores, dos, tres, que sí saben, conocen la liga, pero sí tenemos 7 u 8 jugadores que no han jugado partidos ACB y estos torneos, estos partidos son muy importantes para nosotros para aprender. Y en eso es donde pongo el foco del equipo, en poder aprender estas experiencias y de cara al futuro. El proper dijous, dia 20, el Baxi Manresa jugarà un amistós a Torrefarrera davant del Lleida. Serà l'últim partit amistós abans que el dia 28 de setembre comenci la Lliga ACB al Congost a 9:15 del vespre davant del València. Un partit que podreu seguir en directe per Ràdio Manresa. I per preparar la nova temporada de la Lliga ACB de bàsquet, enguany el Baxi Manresa s'ha volgut presentar d'una manera diferent. Tot això gràcies a una iniciativa de l'espònsor. Baxi ha convocat a tècnics, directius de l'empresa i periodistes a una roda de premsa al Monestir de Montserrat. Són les 9 del matí, concentració de periodistes, gent de Baxi, Diego Campo i tot l'equip tècnic del Baxi Manresa per començar una presentació especial, única i diferent. Una pujada de tota la premsa, tècnics i gent de Baxi des d'aquesta plaça de Monistrol de Montserrat fins al Monestir. Pues sí, todo cuesta. Es como esta última rampa hasta el final. La temporada sabremos que va a haber muchas montañas que subir. Pero bueno, estaremos en equipo todos juntos y en momentos difíciles apretaremos y en los momentos buenos pues estaremos estables. Presentació ben curiosa, la del Baxi Manresa aquesta temporada 2024-2025 i única. Un cop a Montserrat hi ha hagut fotografies de rigor i roda de premsa davant dels nombrosíssims mitjans de comunicació que s'han presentat a Montserrat per a aquesta presentació del Baxi Manresa. I ara dos reconeixements perquè la manresana Mireia Badia i el soriec Josep Garcia s'han proclamat aquest cap de setmana campions del món d'enduro. És una fita històrica. La manresana havia aconseguit 3 subtítols mundials i per fi ha pogut sumar el títol, mentre que Josep Garcia ha demostrat que continua sent un dels grans referents mundials d'aquest esport. Dissabte de glòria per a l'enduro bagenc. Títol mundial per al soriec Josep Garcia i títol mundial per a la manresana Mireia Badia. Doble corona mundial en una jornada històrica per al motor bagenc. El soriec Josep Garcia es proclama campió del món d'enduro GP, la màxima categoria d'aquest esport. Ho ha aconseguit en la primera jornada del Gran Premi de França. El soriec ha aconseguit guanyar el mundial de la màxima categoria d'enduro a falta encara d'una jornada perquè es tanqui el campionat. A més, té l'opció de repetir títol mundial en la categoria E1, en la que també hi participa. A l'entorn de Josep Garcia s'ha destapat l'eufòria per aquest títol de la màxima categoria mundial.
Per la seva banda, la manresana Mireia Badia també s'ha proclamat campiona del món d'enduro de la màxima categoria. L'alegria es desbordava als boxes de la manresana, ja que aquest era un títol ansiat per Mireia Badia, que havia quedat fins a 3 vegades sotscampiona, però que no tenia cap títol mundial en el seu palmarès. La verdad que ha ido muy bien, ya soy campeona del mundo. Y nada, que agradecer al equipo de la federación, a todos los que están implicados en este campeonato y sobre todo a toda la gente que ha venido aquí a apoyar y animarme este fin de semana. Mireia Badia és la segona pilot catalana en aconseguir aquest ansiat títol. Abans ho havia aconseguit Laia Sanz. Ara us parlem dels Falcon and Firkin de Manresa, un grup musical que acaba de treure disc, Saint Germain Avenue. El nou disc de la formació compta amb les col·laboracions d'artistes destacats com Pep Sala, Cesc Freixas o Nacho Tarrés. D'aquest nou disc i del grup en parlem a l'apunt. Doncs sí, Falcon and Firkin, que és aquest disc que tenim aquí, i volem parlar amb el Jordi López, que és d'aquest grup de rock. Benvingut, gràcies. Moltes gràcies a vosaltres, bon dia. Ja és el novè? No, és l'onzè disc. Ah, l'onzè disc. L'onzè disc de la nostra trajectòria i estem doncs molt contents, la veritat. I què podem trobar en aquest disc? Doncs mira, aquest disc hi podem trobar 8 cançons que seguirien la nostra estela d'explicar coses i sentiments i la nostra, diguéssim, perspectiva o percepció de la vida. I a més hi trobem dues cançons, que són La Marea Vermella, que és una cançó dedicada doncs, al bàsquet Manresa, de la ciutat, i també el T'estimo Manresa, que és l'himne del Centre d'Esports Manresa. Llavors, aquest disc té d'especial doncs, una mica això, no? que inclou aquestes dues cançons que sempre formaran part del llegat històric, diguéssim, de la nostra banda en aquest aspecte, i sobretot del Centre d'Esports Manresa, ja que és l'himne oficial que va reemplaçar doncs, el Tíbia i que espero que esperem que duri durant molts anys sentint-se cada setmana al Congost. No? Podríem dir que vosaltres doncs, també feu música per encàrrec. Bé, és l'única música que hem fet per encàrrec, però sí, es podria dir que nosaltres per encàrrec podem treballar també, esclar, sí. I quan es tracta d'aquesta música d'encàrrec, quins sentiments feu fluir vosaltres per posar la lletra, per posar la música? Perquè, clar, no és el mateix el que et surt de dins, no, que quan has de fer una cosa que és de Manresa, vosaltres sou de Manresa, sí, però que no és tan teva. Com ho feu, aleshores? Bé, en aquest cas va ser, ens vam reunir amb el club diverses vegades, i ells ens van explicar una mica doncs, els valors del club, cap on volien anar, perquè ara vam fer un canvi de directiva, es va pujar, ara s'ha baixat, però es vol tornar a pujar, vull dir, un canvi de cicle, no? I doncs ens van explicar una mica els valors i jo vaig intentar transmetre-ho, diguéssim, amb la lletra de l'himne, no? Si haguessis de definir la vostra música, com la definiries? Doncs la definiria com un pop rock clàssic de sempre, com quan hi havia Sau, a la seva època, Sopa de Cabra, tots aquests grups que jo m'escoltava quan era l'adolescent i que és el que realment em va marcar i s'ha quedat dins meu, no? Continuo fent música sota aquest clitxé, no? David, vosaltres el 2023 vareu treure un llibre, Si no fos per tu, exacte, 60 cançons, sí. I els meus records, Si no fos per tu, que és el títol d'una cançó. Una cançó també, Serrat. Sí, exacte. Vosaltres, aquest llibre hi ha història, hi ha anècdotes, hi ha la biografia de la banda. Sí, les lletres de totes les cançons, fins al disc número 10, és a dir, aquest ja no hi és, però fins al disc número 10, i ens va semblar doncs, que era una bona manera de... Si em permets l'expressió, com sí. D'auto-homenatjar-nos amb una cosa que tinguéssim a la nostra biografia, diguéssim, resumida i il·lustrada i que la gent doncs, en pogués, a qui vulgui fer-ne ús, i si no, doncs, nosaltres mateixos tenim la satisfacció de tenir el llibre de casa, no? I de tant en tant obrir-lo i dir, home, pues no estem tan mal, no ho hem fet tan malament, no? Que haguem pogut reunir totes aquestes quantitats de fotos i documents doncs, que amb les xarxes i això doncs es perden, estan dispersos i aquí doncs estan reunits, no? I explicar també com és la vida d'un músic, no? Bueno, una mica sí, des d'una... Costa, sobretot, esclar, quan no és la teva dedicació principal i quan doncs has de conciliar, doncs cadascú doncs té les seves vides personals, les seves famílies, els seus
seves motivacions, una més que altra, llavors, clar, cada vegada que s'ha de buscar un concert, doncs també és conciliar-ho tot i és complicadet, però bé. Explica'm els integrants del grup, qui sou? Així, els integrants del grup, mira, nosaltres som el José Prieto, que és el guitarra principal i veu, llavors tenim el Neyfi Alcántara, que és el baixista, el Bruno Oliveira, que és el bateria, i jo, que som Jordi López, que sóc el guitarra rítmica i veu, i compositor de les cançons. Totes les has composat tu? Sí, així totes, tots els discos i tot, sí. Quan veu fer el nou disc, veu estar amb Pep Sala, Cesc Freixas, sí, Nacho Tarrés... Va ser una experiència, bé, brutal, perquè, clar, ídols meus, no?, referents meus, tant locals, no?, perquè hem treballat doncs, amb l'Albert Palomar, amb el Jordi Ribot, amb el Xavier Serrano, amb el David Saiz, amb el Jorge Racero i amb l'Antonio Remendal, d'aquí a la vora, no?, músics d'aquests que jo us coneixia d'haver-los vist en molts directes, els propers, i doncs que bé, doncs els hi vaig proposar, em van dir que sí, i clar, per nosaltres el nou disc que forma, està compost per 13 col·laboracions, aquestes 6 locals i 7 més que després mencionem si vols, doncs clar, sempre serà el nostre disc, entre cometes, estrella, perquè per mi doncs va ser doncs, bueno, també si em permets un petit premi, no?, de dir, bueno, doncs de tots els discos n'hi ha un que en els meus ídols he pogut, doncs, que formin part d'ell, no? I això, clar, va ser molt especial. Va ser difícil aconseguir que hi col·laboressin? Com va anar això? No, va ser fàcil, i jo em sembla que va ser fàcil perquè com que ens trobàvem amb el temps de la pandèmia, quan es va fer, doncs llavors moltes coses es gravaven a distància. Vam gravar només presencialment amb el Pep Sala, vam gravar amb el Joan Masdeu i vam gravar amb el Jordi Ribot. Però el resta, el ser també de fora, això, perquè també hi ha el Dani Flaco, i el Pemi Rovirosa, i el Cesc Freixas, com has dit tu, doncs la gent, bueno, feia més a distància, el Nacho Tarrés inclús ho vam fer a distància també, llavors va ser molt fàcil, però tots molt predisposats, molt bé, vull dir, uns van tardar una mica més que altres, i aquí una menció especial també, que me l'he deixat abans, el Ferran Gallart, que malauradament ara fa un any que ens va deixar, no? Doncs ell va col·laborar amb una cançó, el Vell Mariner, el qual després vam fer un videoclip ell i jo, i bueno, sempre quedarà en el nostre record, no?, perquè era una persona pues, entranyable, perquè sense conèixer-nos ni res, de seguida t'obria el cor, no?, i les portes al seu talent, que el va posar doncs, en la nostra música. I no he pensat de tot això en portar-ho a l'escenari, també? Bé, no, estaria bé algun dia poder comptar amb alguns col·laboradors a l'escenari, el que passa que sortint concerts una mica bons i tot això també ens costa molt, saps? Costa molt perquè, bueno, ara es porta un altre tipus de música, la música urbana, es porta més el tema de les versions, inclús ja no versions, sinó tributs especials a grups concrets, i llavors, clar, costa molt que en un concert dels que valgui una mica la pena, per dir-ho d'alguna manera, doncs puguis convidar gent perquè normalment no tenim aquestes oportunitats, no? Sempre canteu en català? Sempre, de moment, cantem en català i quan fem alguna versió normalment són versions en anglès, doncs, els Creedence, del Neil Young, de Bob Dylan, coses així. Molt bé, doncs què hem de fer per tenir aquest 11è treball de Falcon and Firks? Bé, doncs aquest treball doncs, es pot aconseguir als nostres directes, es pot aconseguir a través de la nostra web, falconfirkin.com, i allà doncs, hi ha el mail que es pot demanar per correu electrònic, i bàsicament és on està. També en tenim algun exemplar als Solans, i també els llibres per Fira de Manresa, però bàsicament la distribució seria aquesta, molt canal directe a través meu, per exemple, doncs amb les xarxes o a través d'Instagram o el que sigui. I destacar doncs, que en aquest disc hi trobem la Marea Vermella. Exacte. Que és l'himne del bàsquet Manresa. L'himne oficial no, perquè l'himne oficial el va fer el Miquel Coll, sí. Aquest sí va ser per encàrrec, que li van encarregar a ell, però això simplement va ser un homenatge doncs, a l'afició del bàsquet Manresa, no? Bàsicament quan es va desplaçar de manera massiva a Bilbao per la Final Four de 2022, doncs llavors em va sortir la lletra intentant expressar doncs, el sentiment aquest del Manresà que se'n va doncs, a seguir el seu equip, no?, una mica. I l'altre, doncs, dedicat al Centre d'Esports Manresa, sí. T'estimo Manresa. El T'estimo Manresa, i tant. Jordi, moltes gràcies, molta sort. Moltes gràcies. I penseu que tenim gent molt potent a casa nostra que fan música i que val la pena que nosaltres els recolzem. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies a tu. Amb això acabem. Ara, a continuació, us deixem amb la previsió del temps.
Amb vostès ens retrobem dimecres, demà, a aquesta hora, per Canal Taronja Central. Emetrem en directe la 53a edició de la Nit de l'Esportista. La gala, que comença a les 7 en punt de la tarda, es farà al Teatre Cursal de Manresa i ho podran seguir en directe per aquest mateix canal. Ens acomiadem, doncs, fins dimecres. Que vagi molt bé. Hola, què tal? Ha començat aquesta setmana una altra vegada amb aquest temps estancat, net, transparent, molt radiant, i això ha provocat una altra vegada doncs una disbauxa de temperatura. Hem arrencat de molt avall, aquest matí amb fresca, i aquesta tarda hem arribat a valors, en molts casos, tocant els 30 graus. Per tant, una pregunta que es fa a molta gent aquests últims dies i que ens farem demà és què m'hi poso? Perquè al matí, màniga llarga, jaqueta fins i tot en algunes comarques del nord del país i a les fondalades interiors, i la tarda és de bermudes. Ara bé, el que sí que ens podem posar són ulleres de sol, perquè encara el dimarts, durant molts moments del dia, farà doncs, el dia que hem tingut avui. Per exemple, mireu, en aquest cas des del Ripollès, des del Collet de les Barraques, imatges que ens envia en Jordi, doncs mireu que neta que estava l'atmosfera, que raspallada i que ben retallada que estava doncs, tota la figura de les muntanyes del Puigmal, del Torreneules, del Taga, doncs d'aquesta banda de l'Alt Ripollès. Cel molt blau, cel molt net, en algun moment amb quatre pinzellades de núvols prims, que està patrimoni també doncs, de la resta del país. Hem de destacar que aquest dimarts ja de matinada, per tant, també aquesta matinada demà al matí, el temps tornarà a ser bastant fresquet. En algunes valls del Pirineu, per sota dels 5 graus de mínima. Aquesta matinada caldrà abrigar-se fins i tot. A Lleida capital, per exemple, despertarem el dimarts amb 11 graus. En seran 14 els que tindrem a Girona o, per exemple, 19 a Barcelona, 18 a Tarragona. Puja mínimament la temperatura a la costa i també a l'Empordà. Per exemple, a l'Escala no esperem baixar de 20 graus, però això sí, provocat pel vent i, per tant, la sensació serà de frescor. Aquest vent, que a banda de Girona, bufarà cap a les Terres de l'Ebre. De moment, al matí del dimarts, sense pluja i, de fet, sense núvols destacables, alguns que es començaran a formar cap a la costa de l'àrea metropolitana de Barcelona. La tarda del dimarts sí que l'atmosfera ja començarà a carburar i, per tant, doncs es començaran a formar núvols de tempesta que deixaran ruixats al Prepirineu, sobretot, cap al Berguedà, al Lluçanès, a la comarca del Ripollès, també al nord d'Osona, aquí primers ruixats, que durant el vespre ja, del dimarts al dimecres, s'estendran a les comarques de Barcelona. I atenció, la nit de dimarts a dimecres, bones ruixades a les comarques de Barcelona i de Tarragona. I, de fet, obren la porta aquests ruixats a la davallada de temperatura que tindrem el dimecres. Serà un dia més insegur, amb ruixats sobretot a les comarques de Tarragona i de Barcelona, amb força núvols en general, i el dijous s'obriran algunes clarianes i la temperatura quedarà, doncs, tocadeta. Que vagi bé.